Què indica aquest senyal? A. Perill per l'existència d'un tram de via amb fort pendent descendent. B. Perill per l'existència d'un tram de via amb fort pendent ascendent. I C. Perill per l'existència d'un desnivell o esglaó lateral al llarg de la via. Molt bé, aquestes preguntes de pujada, de la pujada o de la baixada, ara ho tenim molt fàcil perquè la fletxa que li han inclòs dintre t'indica clarament si és de pujada o és de baixada. Aquesta de què és? De pujada. Recorda més que a partir del 7%, el 7% inclòs, el 7% inclòs, d'acord, ja es considera porta pendent, ja sigui ascendent o descendent. En aquest cas tenim una pujada 10%, que és 7% o més, porta, pujada. Llavors és, a veure, ara busquem perill per l'existència fort pendent descendent. No, la A no pot ser, no, descendent. A veure, la B, perill per l'existència d'un tram de via amb fort pendent ascendent. Cuidado, que pot ser la B. I la CD diu perill per l'existència d'un desnivell. No, desnivell o esglaó no pot. La correcta és... Correcte! És la B. Molt bé. Continuem llavors amb la següent pregunta. El senyal que observa a la imatge es podrà utilitzar en quin cas? Per exemple, no vol dir en aquest cas només. El senyal que observa a la imatge es podrà utilitzar únicament per indicar l'estretall dels carrils de la calçada. Home, per indicar l'estretall dels carrils de la calçada es podria utilitzar, però només per això. Continuem llegint. B. Quan es redueix l'amplada dels vorals de la calçada, per exemple, o C. Quan després d'una reducció del nombre de carrils de la calçada, l'amplada dels carrils restants i dels vorals no hagi variat. No. Sí que ha variat, perquè ara és més estret. És un estretall. Però què? Únicament per indicar l'estretall dels carrils? Només per això? Que pot servir per indicar l'estretall dels carrils, però no només per això. Per això hi ha una cosa que has de tenir en compte que és molt important, i és que sempre que posi únicament, només que, d'acord? No, potser no és la correcta. És difícil que la pregunta desprengui una resposta que digui únicament això. D'acord? Per què? Perquè segons les normes del llibre de teòrica, no? Hi ha la norma general i les excepcions. Això què vol dir? Que no és només una cosa normalment. Per això la A és gairebé que està bé, però això que posi únicament no m'agrada. La B diu quan es redueixi l'amplada dels vorals de la calçada, sí. És a dir, a mi la B em resulta que és la correcta. I és que, de fet, podria ser per indicar l'estretall dels carrils de la calçada o quan es redueix l'amplada dels vorals de la calçada. Veus? Sí, però no únicament per indicar l'estretall. L'entens la pregunta o no? Entens la resposta? Si no ho entens, posa-ho a comentaris. El senyal que observa indica perill per la proximitat A. D'un o diversos passos per a vianants, B. D'almenys 2 passos per a vianants, o C. D'un lloc o tram amb elevat trànsit de vianants. Això és un pas de vianants, veritat que sí? I és un peató, d'acord? D'almenys 2 passos d'un lloc o tram de la via d'elevat trànsit de vianants. Home, d'elevat trànsit de vianants, si li traiem el pas de vianants de sota, seria la C. Però quan ja posem el pas de vianants, es refereix a passos de vianants. Vol dir d'un o diversos o d'almenys 2. Tu què diries? La A o la B? No és un o 2. No. És un o diversos. A partir d'aquí, perill per la proximitat d'un o diversos passos per a vianants. De quin perill adverteix el senyal? Mireu, ara li hem... Veus? Ara no té el pas de vianants a sota. Cuidado, A. Ens adverteix del perill A. De la proximitat d'un lloc o tram amb elevat trànsit de vianants. B. De la proximitat d'un lloc freqüentat per nens com una escola,
zones de joc, etc. O C, de la proximitat d'una zona reservada per a vianants. No, zona reservada per a vianants no és això. Ens està indicant el perill de, que és un lloc, no de nens. Sortirien nens, I no, això és un vianant, en general. Per tant, el que ens està dient que és la proximitat d'un lloc o tram de la via amb un elevat trànsit de vianants. És un lloc on normalment hi ha molts vianants, vés en compte. El senyal de la imatge indica perill per la proximitat. Oh, és com la d'abans, però a més, fixeu-vos que porta al costat un pas de bicicletes, de ciclistes, un pas de ciclistes. El senyal de la imatge, llavors, m'està indicant el perill per la proximitat A, d'un lloc o tram elevat amb trànsit de vianants, C, d'un pas per a vianants adossat o compartit amb un pas per a ciclistes, o C, d'un o diversos passos per a vianants. Quan s'està incloent la bicicleta al costat, veieu que tenim un pas de vianants i al costat, que vol dir adossat, al costat tenim també un pas per a ciclistes. La correcta és, efectivament, la B. Anem amb la següent. Aquí sí que hi ha nanos. Mira, la nena i el nen que arriben tard a l'escola. Per exemple, aquest senyal indica perill per la A, situació d'un carrer de vianants, B, proximitat d'un o diversos passos per a nens i nenes, i C, proximitat d'un lloc freqüentat per nens. Pot ser una escola, una zona de jocs, etc. És a dir, no és una escola. És un lloc on normalment està freqüentat per molts nens. D'acord? Per això direm que la correcta és la C. Aquesta era fàcil, Els senyals del plafó ens indiquen... A veure, hem d'anar a la foto, A veure, el plafó, ho veieu clar? A veure, què posa zona escolar, màxim 40 i zona on freqüentment hi ha nanos. D'acord? Bueno, anem d'acord a la pregunta, a veure quina és la resposta. Els senyals del plafó que indiquen A, el límit de velocitat a 40 per hora per a vehicles que girin a la dreta, B, el límit de velocitat a 40 per hora en una travessia, o C, el límit de velocitat en un tram freqüentat per nens. Està clar que hi ha un màxim de 40, una senyal de perill de nens o lloc freqüentat per nens. La correcta és que hi ha un límit de velocitat en un tram freqüentat per nens. La correcta és la C. El senyal de la imatge indica perill per la proximitat d'un lloc freqüentat per a persones A, amb dificultats motrius o sensorials, B, que practiquin senderisme, que van amb el bastó, i C, que realitzin excursions en grup. Si ens fixem bé i dona l'impressió total que és per a persones grans. Veu que van amb el bastó. No té res a veure amb excursions o amb senderisme. Són persones d'edat avançada amb dificultats motrius o sensorials. Sí, no? La veus clara o no? Que sí. Següent. Què indica aquest senyal? Un tio en bicicleta passant per un pas de ciclistes? A, perill per la proximitat d'un o diversos passos per a ciclistes. B, perill per la proximitat d'un tram amb circulació freqüent de ciclistes i ciclomotors. O C, perill per la proximitat d'un tram amb circulació freqüent de ciclistes. Et dic una cosa, això passa com amb els vianants. Si té a sota el pas de ciclista, és la A. Si no té a sota el pas de ciclista, és la C. Què té? La bicicleta i sota té un pas de ciclista, no? Doncs és la A. Perill per la proximitat d'un o diversos passos per a ciclistes. Vinga, anem amb l'última i veus, li traiem el pas de ciclista de sota. Ara està només la bicicleta. El senyal de la imatge indica perill per la proximitat d'un A, pas per a ciclistes, B, tram amb circulació freqüent de ciclistes i C, pas per a cicloturistes. Què és? Proximitat d'un
tram amb circulació freqüent de ciclistes.